escriptores, aquesta setmana viatjarem fins a la vall de Núria. Crida 186. Llegenda de la vall de Núria. La vall de Núria és un indret que es troba als Pirineus, a 1.964 metres per sobre del nivell del mar i envoltada per cims de gairebé 3.000 metres d'alçada. Sant Gil nasqué a Atenes l'any 640, en el si d'una família amb mitjans econòmics, però quan comptava 20 anys els seus pares moriren i ell donà tots els seus béns heretats als pobres i marxà a la Provença, on fundà un monestir. Per tal de viure en la pau i la tranquil·litat d'una vida eremítica, amb una creu com a tota possessió, partí de Provença i caminant, arribà a Núria, on s'instal·là cap a inicis del segle VIII. Sant Gil vivia en una cova, lliurat a l'oració i a la fabricació de les seves pròpies icones, entre les quals es trobava la Mare de Déu de Núria. A més, compartia els seus àpats, que consistien en gra cuinat en una olla, amb els pastors de la zona, els quals avisava de l'hora de dinar fent sonar una campana. Però la seva estança a la vall només es perllongà durant 4 anys, ja que els sarrians començaren a empaitar Sant Gil i aquest hagué de fugir, retornant a la Provença. Abans de marxar, però, per tal que els seus perseguidors no trobessin i destruïssin les relíquies que tant treball li havia costat fabricar, les va amagar. Encara que no les cercaren explícitament, els tresors continuaren amagats tant per als musulmans, que conqueriren poc després de la marxa de Sant Gil la península Ibèrica, com per als francs, que reconquistaren els comtats de Girona i Barcelona al segle IX. L'any 1072, Amadeu, oriünd de Damasc, tingué un somni, en el qual un àngel se li aparegué i li demanà que anés a Núria i edifiqués una capella en honor de la Verge. També li digué que en aquell indret hi trobaria les relíquies amagades per Sant Gil 3 segles enrere, senyalades amb una roca blanca. Així doncs, Amadeu emprengué el llarg viatge cap a Núria i, un cop hi arribà, començà a viure a la mateixa cova on ho havia fet Sant Gil. Amb l'ajuda dels pastors construí una petita ermita dedicada a la Mare de Déu i un aixopluc per a ells, però tot i cercar-les febrilment, no aconseguí trobar les relíquies del sant. Finalment, Amadeu hagué de marxar de l'indret, no sense abans arengar els pastors que continuessin cercant les relíquies, de manera que els pastors continuaren acudint a l'ermita. A més, eren molt devots i l'aixopluc els oferia molt bona protecció davant les inclemències del clima. Succeí llavors, un dia, 7 anys després de l'arribada d'Amadeu, mentre els pastors reposaven a la vall, que un brau fogós de pèl vermell començà a remugar i a colpejar amb la seva peülla una paret de roca. Els pastors interpretaren aquell fet com un senyal i no dubtaren ni un moment en agafar les seves eines i començar a foradar allà on el brau colpejava. Després d'hores picant la roca, els pastors descobriren una cova, de la qual sorgia un resplendor. Una mica esporuguits, entraren i dins veieren que la llum la desprenia la talla de la Mare de Déu de Núria, al costat de la qual trobaren l'olla, la creu i la campana de Sant Gil. Donant gràcies a Déu amb llàgrimes als ulls per la troballa, que tant d'esforç i paciència els havia costat, els pastors agafaren les relíquies i les portaren a l'ermita, on foren objecte de veneració, cosa que s'ha vingut fent des d'ençà. A avui-escriure.cat trobareu l'anunciat de la crida d'aquesta setmana. Bona setmana i bona escriptura! Ens llegim!